tal dia com avui. El 18 de novembre és una data important a recordar perquè, entre moltes altres coses, el 1987 el Congrés nord-americà responsabilitza el president de l'època, Ronald Reagan, de l'escàndol anomenat Iran Gate. Entre els anys 1985 i 86, alts càrrecs del govern nord-americà, presidit per Ronald Reagan, es van dedicar a vendre armes a l'Iran perquè no podia rebre armes, en teoria degut a una sanció internacional. A més d'aquesta vulneració, el fet va desenvolupar un escàndol perquè aquesta pròpia prohibició de venda d'armes a l'Iran va ser una proposta feta pel propi Senat nord-americà. Al final no va passar absolutament res perquè el govern de l'època va acabar sent perdonat. Un 18 de novembre de 1787 naixia a França Louis Daguerre, el primer divulgador de fotografia gràcies al seu meravellós invent, el daguerrotip. A més de ser un gran amant de la fotografia, era físic, i va ser gràcies a la unió d'aquestes dues passions que va estar tancat a la seva cambra fosca per aconseguir dur a terme aquest procediment que reduïa el temps per aconseguir una instantània. I en un dia com avui, però de 2003, moria Marcel Proust, ensagista, crític i novel·lista francès. Proust és autor de grans noms de la literatura universal, com En busca del temps perdut o Jean Saint-Hill. Aquesta obra, publicada de forma pòstuma el 1952 per Bernard Defallós, és una clara al·lusió al cas Dreyfus, en el que el poeta, en el seu moment, es va mostrar públicament en contra de l'acusació de traïció que va caure sobre el capità jueu Alfred Dreyfus.